Hola a tothom. En aquest vídeo tutorial continuarem generant tipus de tasques. En aquesta ocasió veurem com fer preguntes al nostre alumnat dintre del Classroom. Per fer aquesta acció anirem a treball de classe, seleccionarem crear i seleccionarem pregunta. Aquí posarem un títol, contesta aquesta pregunta. Podem posar directament la pregunta i aquí les instruccions o la pregunta deguda. Llavors podrem seleccionar entre diferents tipus, una resposta breu de text o una elecció múltiple. Si posem resposta breu, el propi alumne podrà donar-nos una resposta del tipus text. Però si escollim elecció múltiple, podem afegir diferents tipus de resposta. Per exemple, fa calor, no? I aquí posem no gens i afegim una mica infern. Per exemple, una vegada tenim fet això, podem posar, per exemple, sense puntuar, perquè només volem recollir les seves opinions, d'acord? I podem jugar amb tot això. Podem duplicar, baixar, moure tot el conjunt d'aquestes preguntes. Generarem un nou tema, perquè ho veieu. Preguntes, no? I el més important, nosaltres podem marcar si els alumnes poden veure o no el resum de les respostes de tota la classe. Això ho podem marcar o desmarcar segons la nostra intenció. Això des de la part de tutoria pot ser força interessant. Una vegada ho tenim fet, ho podem fer una altra vegada de llançar la pregunta, ho podem programar o deixar-lo com a esborrany. En aquesta ocasió ho tornarem a llançar i aquí ho teniu. Com a alumne, com ho veu? Anem a la visió d'alumnes, tenim aquesta pregunteta i quan l'entreguem, això queda desat i si tornem al rol de professor, com podeu veure, ja l'han entregat i podem veure les respostes. D'acord? En aquest cas, en aquesta ocasió, podem veure que ha contestat això. D'acord? Aquí sortiria el resum de tots els alumnats que han contestat o de cada alumne allò que ha contestat. Podem tancar perquè no s'acceptin més preguntes, podem canviar la puntuació, tot el que nosaltres vulguem. Això és tot. Fins la propera.